Els restaurants del Port d'Alcúdia presentaven ahir vespre aquest aspecte. Prop de 2.500 joves varen triar un any més aquesta zona turística per celebrar-hi el sopars de final de curs. Ja toca, perquè hem estudiat molt, molt hem currat per passar de curs i molt ho mereixem. Estem aquí per omplir un poc la panxa antes d'anar-nos de festa. Després d'acabar tots els exàmens i hem vengut tota la classe a sopar i després sortirem a fer una volta, això. Els joves no estaven tots sols, alguns professors els acompanyaven. Hay alumnos que el año que viene lo seguiré teniendo y espero que estén conmigo, ¿o no, Dani? I això han de passar bé, el que passa que clar, molt de coneixement. I també estaven ben vigilats per 16 policies, entre agents de la policia local i tutors, a més de 8 voluntaris de protecció civil i patrulles de la Guàrdia Civil. L'objectiu, garantir la seguretat dels joves. No controlen el que és el consum d'alcohol, que no vull dir que en beguin molt, però igual és la primera vegada per ells i sol haver problemes en aquest sentit. Molts d'ells, però, venien ja amb la lliçó ben apresa de casa. I els papàs quin missatge t'han donat? Que vagi alerta i que no m'haguin de venir a cercar per coses que no toquin. Els agents vigilaren la platja, que és el primer punt on s'aturen els joves, i muntaren aquest control policial davant la zona de discoteques. Per sort, no va ser necessària la seva intervenció en cap incident greu.